que va passar aquell 10 d'octubre del 1994 doncs va ser una de les llevantades, bueno, es pot dir l'última llevantada autèntica, d'aquelles que duraven dies i que, doncs, que hi ha aigua i pràcticament doncs, cada dia plovia o quasi bé cada dia plovia i anava acumulant aigua. O del 1994, aquesta del 10 d'octubre, entre el 9 i el 10 d'octubre, doncs varen caure, per exemple, a la zona nostra, a la zona de Vic, a la zona d'aquí dalt a la Muntanyola, doncs a Vic, per exemple, van caure 166 litres pràcticament en menys de 24 hores. Això doncs va ser, jo recordo que cap al migdia va haver el cop de riu i en aquest que ens trobem en aquests moments, en el Congost, doncs aquí un tub d'estamar no hi podríem pas de ser-hi perquè baixava l'aigua, pràcticament va desbordar-se fins i tot a dalt la carretera, l'alçada d'aquí darrere de l'Eiro, que va inundar-ho tot. Sí, és que això ja venia de feia dies, eh? Ja al setembre mateix del 1994 ja portàvem 129 litres per metre quadrat i a més doncs, a l'octubre en van caure un total de 240 i pico, 246 més o menys. O sigui, aquí ja la terra estava xopa, ja no engullia més aigua, no podia passar-se més aigua i el que va caure després ja per l'octubre s'anava tota cap a la riera. Això va provocar doncs, aquest aiguat, que fins i tot hi ha punts, aquí vam tenir aquests 100-200 litres per metre quadrat, però és que hi ha punts de baix al Priorat i les zones de Tarragona que van caure 400-500 litres. I bé, no, la zona aquesta d'aquí, de l'Eiro, doncs, per exemple, és la zona més baixa, doncs va arrencar tot el que és els voltants de la carretera, va invadir la part de la carretera, la part de direcció a Barcelona i fins i tot la banda, l'altra banda i tot, i sort n'hi havia doncs, que hi havia aquells pilans al mig i no va travessar, però aquí hi havia cotxes que se'ls van dur, més d'un se'ls van dur. Per sort, aquí, que sàpiga, de víctimes no n'hi van haver-hi. Ara, més avall sí que n'hi van haver-hi. Però la part de Vic, la riereta de Vic, pràcticament va venir la bona part de l'arribada va venir a aquella zona. Per exemple, a Sant Eulàlia es van dur tot el camp de futbol, que l'havien estrenat feia poc. La palanca que teníem antiga allà al Pont del Remei, al costat del Pont del Remei, doncs va passar per sobre. O sigui, va durar poc, però va passar per sobre. Això va ser una gota d'aigua freda, una gota d'aire fred. Es va formar, doncs, es formen a la Mediterrània, és una llevantada, però a més hi ha una bossa d'aire fred. Aquest aire fred, doncs, amb un mar calent, el que fa és reacciona i forma doncs, aquests núvols de tempesta o núvols de molta intensitat d'aigua, molta aigua. Pràcticament, doncs, són núvols que queden estàtics, o sigui, es queden ficats en un punt i van descarregant, així com per exemple quan surt un núvol de tempesta t'entra doncs, pel cantó de la banda nord, la banda del Berguedà o la banda del Ripollès i entren cap aquí i van passant, de mica en mica van regant, doncs aquest no, aquest queda estàtic i va deixant tota l'aigua que té acumulada, va deixant en una sola zona. Això és el problema que va haver-hi, que va ser molt general a bona part de Catalunya. Però, a veure, des de l'arxiu de Meteozona doncs, anem recuperant dades, anem recuperant filmacions, doncs teníem una d'aquestes guardades de l'última llevantada important que hi va haver-hi. O sigui, Meteozona el que fem doncs, és això, doncs, guardar, recollir dades, guardar dades i que les tinguem ben arxivades perquè la gent ho pugui estudiar-ho. Tant és amb pluges com amb temperatures, com no només a Vic, sinó a nivell comarcal.